Molt bon dia a tothom. Diuen que s'ha de fer la intervenció amb mascareta. Intentarem fer-nos entendre el millor possible. Moltes gràcies avui per ser aquí. En primer lloc, permeteu-me saludar el senyor Alfonso González Bondia com a director general d'Afers Europeus i Mediterranis. També una salutació a la senyora Laura Foraster, secretari general del Consell del Diplocat. Senyor Josep Ferrer, director general de l'IEMET. També una salutació, em consta que ens segueix telemàticament, el senyor Khalid Ghali, comissionat del Diàleg Intercultural i Pluralisme Religiós de l'Ajuntament de Barcelona, i també el Nabil Al-Sharif, director de la Fundació Analin. També agrair la presència avui al matí de l'Oriol Amorós, secretari d'Igualtat, Migracions i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya, que em consta que ha coordinat un dels debats. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per totes les aportacions que s'han dut a terme avui en aquest marc, en aquest conjunt de diàlegs. Un conjunt de diàlegs que ha estat realment un calidoscopi, un recull d'aquestes idees que ens han de permetre enriquir-nos en el diàleg i que ens han de marcar les vies d'on som, de cap a on volem anar i de com ho podem fer conjuntament. La visió d'una Mediterrània intercultural en el marc de l'Estratègia Mediterrània 2030 s'alinea amb un dels eixos del mandat del Govern de la Generalitat, del qual jo, sempre que tinc oportunitat, en faig esment. L'Agenda 2030, adoptada per l'Assemblea Nacional General de les Nacions Unides, un organisme del que precisament avui en commemorem el 75è aniversari, que ens recorda que no podem defallir en la defensa dels drets humans a tot el món, també avui i sempre a la Mediterrània. Sense anar més lluny, a casa nostra també patim la vulneració dels drets fonamentals. Res pot avalar la privació de llibertat per l'exercici dels drets civils i polítics, ni a Catalunya ni enlloc. Cal sempre trobar solucions dialogades i democràtiques als conflictes polítics i, naturalment, davant la inhabilitació d'ahir del president Torra, per haver defensat la llibertat d'expressió, nosaltres no només actuarem amb més democràcia, sinó que denunciarem aquesta clara vulneració d'un dret fonamental en una causa general contra l'independentisme. Per tant, malgrat ens sentim plenament indignats, no defugirem com a Govern de la Generalitat per assumir la nostra responsabilitat en aquests moments tan complexos a la reconstrucció d'aquest escenari post-Covid, perquè per nosaltres, pel Govern de la Generalitat, les persones són sempre la nostra prioritat, avui i sempre. Tenim molt camí per fer, també a la Mediterrània, de la interculturalitat, amb totes les mancances que pugui tenir 25 anys després de la Declaració de Barcelona. 25 anys després, els avanços existeixen i l'Associació Mediterrània té el mèrit d'haver creat un espai de diàleg, avui n'és un bon exemple, de relacions permanents. Ara, 25 anys més tard, avui, 25 anys més tard, ni nosaltres ni el context som els mateixos, hem canviat, som diferents. Qui envoltem el Mediterrani som diferents. Hem d'afrontar nous reptes en escenaris marcats per xacres com els conflictes violents. La guerra de Síria, amb prop de 400.000 morts, n'és un exemple prou evident. I la vergonya d'entendre per part d'alguns governs i populismes europeus que aquesta mar que ens uneix és avui encara una frontera infranquejable, un mur de mort. No podem permetre que la mar que dona vida als nostres països, aquesta mar que ens connecta, aquesta mar que sempre ha estat un camí d'intercanvi, esdevingui la fossa comuna de tantes persones que només fugen de casa seva a causa de la violència i de la pobresa. No podem mirar cap a una altra banda. Quan aquestes persones arriben a casa nostra i ens demanen acollida, no és un exercici de responsabilitat. Malauradament, la credibilitat del projecte europeu, malauradament, està lligada a les imatges dels camps de refugiats com el de Mòria i no podem quedar-nos de braços plegats. Catalunya és i vol continuar sent part activa de la resposta. Ho he dit en diferents ocasions. El govern català ha ofert acollida a un mínim de 100 persones refugiades i 20 menors no acompanyats que són a l'illa grega. Estem compromesos amb la vida i amb les llibertats fonamentals. Malauradament, a dia d'avui, no tenim resposta per qui ha d'autoritzar aquesta vinguda i difícilment la tindrem. Per tant, des d'aquí, públicament,
discrepo dels criteris del govern de l'Estat i com a govern de la Generalitat ens mostrem compromesos i entenem que aquest compromís ha de passar més enllà dels territoris frontera i ha de ser un compromís assumit per tots els governs que conformen aquesta Unió Europea. Aquest és un dels molts reptes de les societats mediterrànies, alguns dels quals han estat el centre de les ponències que avui heu tingut, que hem pogut escoltar aquí al Palau de Pedralbes. Celebro també, per altra banda, que s'hagi convidat, en aquest cas a Catalunya, a jugar aquest paper central i dinamitzador d'aquests diàlegs. I, per tant, espero que el país, espero que Catalunya estigui a l'alçada d'aquest repte. Ho deia abans, unes societats mediterrànies que en els darrers temps han protagonitzat uns dels moments més importants amb les revoltes del 2011, amb el valor del dinamisme innegable de les societats del sud de la Conca i amb la creixent necessitat de promoure canvis que reverteixin en una transformació profunda de la regió. I en aquest sentit, permeteu-me, i em consta que avui també ha sortit en els diàlegs, la importància de les institucions com a eines que garanteixin, que fomentin, que impulsin aquests diàlegs. Facilitar i compartir idees per millorar les polítiques és l'objectiu principal d'aquest seminari. Aquesta tarda em consta que treballareu amb el grup català de la Fundació Anna Lindh recomanacions que volem aportar des de Catalunya a les prioritats per a l'agenda euromediterrània. I permeteu-me destacar 3 idees. Una primera idea. La idea de ciutadania mediterrània és un concepte clau per tornar a posar a l'agenda política la qüestió dels drets, les llibertats i els reptes compartits entre el nord i el sud. Una comunitat mediterrània innovadora, intercultural i inclusiva, on es promogui la democràcia, l'estat de dret i el bon govern. Aquests valors han de guiar les actuacions i les relacions en l'àmbit de la Mediterrània, amb un model de desenvolupament transformador, i ho deia abans, amb un model solidari i responsable que fomenti el rol de la societat civil. Un model en el que les dones i els joves generin aquest canvi. Deixeu-me esmentar aquí un dels projectes de cooperació catalana que hem impulsat des del Departament d'Acció Exterior, en aquest cas amb l'associació Unió d'Acció Feminista de Tetuan. Aquesta iniciativa promou la igualtat de gènere i els drets de les dones a la regió Tànger-Tetuan-Alhucemas mitjançant la construcció de la capacitat de les associacions feministes i el suport a que siguin agents, que aquestes societats feministes siguin agents de canvi cap a una societat igualitària. Una segona idea. A llarg termini, la nova situació a Catalunya, com a Europa, i en especial en relació amb la Mediterrània, demana noves perspectives, noves mirades sobre la convivència. Construir un nosaltres no és només donar la benvinguda als que arriben, no n'hi ha prou, sinó aprendre a conviure, saber qui som i reconèixer allò que ens és diferent. Una societat inclusiva que interactua i que valora la diversitat. És una societat que permet construir un sentiment de pertinença, un vincle amb el nosaltres conjunt, amb aquest nosaltres conjunt que volem construir. És una societat que posa bases sòlides per a l'exercici d'una ciutadania plena i compromesa. Volem aspirar a aquesta ciutadania plena i compromesa. I és per això que Catalunya, tal com ha presentat el secretari d'Immigració del Govern, promou un projecte compartit al voltant de la convivència i de la diversitat. I, per tant, com a Departament de la Generalitat, també ho celebrem. I ho fem precisament amb un acord nacional per a la interculturalitat i, al mateix temps, amb el treball per a un acord europeu per compartir experiències i promoure que aquesta missió intercultural s'apliqui i es gestioni a través de les polítiques dels diferents territoris. Aquí voldria fer esment també a un projecte de cooperació que tenim amb l'associació MedCities, que incentiva el reforçament del rol dels ens locals, dels ajuntaments, per a un bon govern i per a la cohesió social. Avui teníem aquí representants d'entitats municipalistes, d'entitats locals, d'ajuntaments, perquè entenem que els ajuntaments són una de les principals baules que han de permetre que aquest diàleg mediterrani arribi a la ciutadania. Aquesta proposta se centra en territoris de Tunísia, Marroc i el Líban i es basa en l'enfortiment de capacitats dels ajuntaments en polítiques socialment innovadores de promoció de la participació i de la inclusió de grups vulnerables com els joves i els migrants. I una tercera idea final, reforçar un reforç a l'agenda intercultural amb espais de diàleg i de lluita contra el racisme, els extremismes violents i la xenofòbia, i un suport a l'intercanvi entre escoles
i entre la comunitat educativa. L'altra baula, l'altra porta d'entrada d'aquests valors de diàleg han de ser les escoles, han de ser el nostre teixit educatiu. El repte que suposa la distància social entre les dues ribes és enorme, si tenim en compte el gran desconeixement que hi ha a Europa i també a Catalunya, per no dir-ho, d'unes cultures tan properes, estem molt a prop, dels països del sud de la Mediterrània, que a més representa la cultura d'una part de la població catalana amb arrels en aquests països. Probablement hem vist sempre la Mediterrània com un espai molt llunyà i realment és un espai que ens l'hem de sentir molt més proper. Entenem que la nova Associació Euromediterrània ha de tenir com a prioritat fonamental els valors del diàleg intercultural. Compartim la missió de la Fundació Analin, el principal instrument de la cooperació euromediterrània pel diàleg, i entenem que és fonamental dotar-la del suport necessari per a que aquest diàleg sigui reconegut com a prioritari per a la política mediterrània. Acabo. Catalunya celebra, doncs, la iniciativa de la Fundació Analin de llançar aquesta marató virtual que ara se'n feia referència. Des d'un primer moment, el govern català ha fet costat al paper de la coordinació de l'IEMET i de la xarxa d'institucions catalanes que en formen part. Per tant, des d'aquí, des del Departament d'Acció Exterior, des del Govern de la Generalitat, comptin amb nosaltres. Compteu amb nosaltres pel suport en aquesta marató virtual. Compteu amb nosaltres per col·laborar amb les actuacions de la Plataforma Catalana de la Fundació en aquesta marató i en especial aquelles que tenen un interès prioritari a Catalunya, com ara la cooperació cultural, l'educació i les xarxes socials contra l'odi. Per altra banda, també permeteu-me dir que impulsarem la plataforma de joves i Mediterrània que llançarem a finals d'any, en la que volem implicar també la xarxa Analin. Finalment, ens reivindiquem com a visiblement mediterranis. Volem que se'ns vegi mediterranis, que se'ns percebi com a mediterranis. En som i volem exercir-ne. Volem, millor dit, necessitem una Mediterrània integradora de responsabilitat horitzontal i veïnatge fluid. Una comunitat de progrés que giri al voltant de les persones, els drets i el diàleg. Un model descentralitzat que superi aquest Mediterrani de frontera, amb una governança molt més flexible i molt més àgil. En la dimensió mediterrània, l'intercanvi ens defineix, ens enriqueix i ens fa millors. Necessitem una Mediterrània de societats diverses que es coneguin, que es mirin als ulls i que comparteixin vides a través del diàleg. Treballem per societats més justes i més igualitàries, volem i treballem per societats més sostenibles i més responsables i volem i treballem per societats que siguin garants de la pau i garants dels drets humans. Moltes gràcies i que la sessió de la tarda també sigui molt profitosa.